Soc la Montse Dolcet, soc la filla dels propietaris de l'Hotel del Prado de Puigcerdà. Soc Domingo Castells, el cap de cuina de l'Hotel del Prado, i estem aquí a Puigcerdà per a fer una paella de la Valldigna. Un bon arrosset. Us esperem el proper 9 de setembre Us esperem el pròxim 9 de setembre al tercer concurs internacional en el tercer concurs internacional Paella Valenciana de Valldigna, Paella Valenciana de la Valldigna, en el monestir de Santa Maria de Valldigna. en el monestir de Santa Maria de la Valldigna. 40 restaurants de tot el món cuinaran en un ambient festiu. Us esperem. Us esperem. Dorarem una mica la carn, una mica prou. Que a mi m'agrada dorar-lo i treure-ho. I ara ficaré tota la verdura perquè s'ofregisca una mica. Jo gasto aquest de brini. Però safrà, colorant no... Molta gent no es creu que es fa la paella en aigua, L'expilote m'agrada posar-les en el caldo. A mi m'agrada el romer.